Ja entrem? Estem en directe en el cim de Sueca, una cosa que no esperàvem des de Benimaclet, que havíem també pensat alguna volta que podíem fer alguna cosa semblant, però mai podíem imaginar que ja havia copat això del cine que se fa de merda de forma internacional des de Sueca. I així anem a parlar amb un responsable que pot explicar millor a sant de què i per què passa això del cine merda de Sueca. Hola, buenas. Yo soy Josep y soy membre de la organizació del CIM Sueca. I res, bueno, pues això ve d'un grup de col·legues i d'amics i amigues que mos agradava el cine de fantasia i de ciència-ficció i en particular la part més cutre d'aquest cine, sobre la que més se presta a interactuar i a fer el ganso i a dir la teua a tu també en la d'això, la part més jocosa, i decidirem muntar pues, un festival de cine de sèrie B, trash, gore i underground, així en Sueca, perquè ens pareixia que era una cosa divertida i graciosa i tal, i efectivament és divertida i és graciosa, sí. Altra cosa no té, però... I també patidor, és sofrida també, perquè també se ve a patir. Però bueno, és part de l'encant que té el festival, que és un poc patir i gaudir. La vida és així un poc. I volíem preguntar-te la forma de votar així quina és la pel·lícula o quins són els prèmits, això com funciona? Que no acabem d'entendre. Ens han dit, aneu a espai, aneu en compte que ahir te poses a dir vaig a puntuar més a aquesta i resulta que el que has fet és cagar-la més encara. A veure, això explica-ho. Bueno, així el rotllo de la democràcia directa i participativa ja la teníem, l'havíem inventat nosaltres antes que Podemos i tot això, i així tot, i també per part nostra, pues, també som molt perros i no volíem dedicar-nos a puntuar nosaltres un jurat professional a les pel·lícules. Així que ho deixarem tot en mans del públic, que al final és el més democràtic i el que normalment sempre és mal, pues, és donar la veu al poble. I nosaltres, pues, com m'agafa les coses mal, pues, també ho fem així. I entonces, sí, efectivament, com tu dius, n'hi ha que valorar les pel·lícules del 0 al 5. A cada membre del públic, a cada un dels assistents, se li entrega una botlleta de votació i tu votes cada una de les audiovisuals que has vist del 0 al 5. Què passa? Que això al principi creava certa polèmica perquè no sabíem mai a qui se li anava a donar el premi, si al que treia més punts o al que treia menys punts, perquè com és un festival de cine de merda no estava clar exactament si anàvem a premiar a les merdes més merdes per males o les merdes menys merdes per bones. I al final decidirem que no, que tant les bones s'enduen premi i les males també s'enduen premi. Això sí, tens que ser o la més bona o la més mala. Per tant, les que més votació popular trauen guanyen el premi a la menys mala i les que menys puntuació trauen guanyen el premi a la més mala. I al principi això creava certa confusió perquè la gent no sabia si tenia que votar en un 5 a la que més li havia agradat o a la que menys li havia agradat, però ara ja tenim on els nostres parroquians són intel·ligents i a poc a poc, que no parega, a poc han anat
enculturitzant-se i educant-se en el CIM i ja ho dominen perfectament i saben perfectament quines n'hi ha que puntuar-les en un 0 i quines en un 5. Apunten en zeros també. O sigui que hi ha que vindre més anys per a entendre tot això que has explicat, perquè jo, perdona, jo no sé ara què votar, no sabré què votar. Tindré que veure-ho i veuré què faig, però no m'aclariré. Tindrem que vindre més anys. Creus que n'hi ha alguna gent que ve moltes vegades? O sigui, això té l'èxit de dir, ai, el primer moment o la primera sorpresa, o n'hi ha gent que ve addicta? Perquè a mi em consta que n'hi ha gent de Benimaclet que ha vingut diversos anys així, a veure això. M'ho explica, com és possible això? Pues perquè crea addicció, la merda crea addicció, això està clar, tota la merda bona pues, te crea addicció sempre, a parlar de qualsevol tipus de substància. I en aquest cas, pues, això és molt addictiu, la veritat, i te crea una rutina i, a més, el sadomasoquisme, i també, o sigui, això de dir hòstia, que merda la que m'ha tragat ara, que mal ho estic passant, vaig a esperar-me a veure si la pròxima és millor, però no és millor, és encara pitjor, i com pot ser que siga pitjor que l'anterior? Però hi estàs, tu, vull dir, i això te crea també com una corfa i una resistència que te fa, que t'obri els ulls i te fa veure la vida d'una altra manera, i és això, vull dir, també, pues jo no sé per què, que té això, que crea, més que fans, crea fanàtics de l'audiovisual, que estan així tots els anys, i en vehemència, i se converteixen en autèntics professionals del cine de sèrie B. Vull dir, estan ahí al pie del canyó i no hi ha manera de treure-los. L'últim dia, a les 2 del matí o a les 3 del matí, hi ha que agranerar és treure els últims que queden perquè no se'n van fins que no... Una més, per favor! Bueno, és això com dius, Frankenstein que crea un monstru que el destruïx, però nosaltres ja crec que ja hem creat el monstru que ens destruirà en breu. Jo, si no ho haguera vist, no m'ho creuria, però és cert que vaig vindre un any i no m'explicava com la gent sí que animava a alguns dels que eixien en la pel·lícula. Recorda que era una cosa monstruosa, un que tenia un braç que tenia un braç de caranc, i la gent l'animava ahí, tots ahí, dient el seu nom i tot, com si diguem, això és, no sé, fans d'aquest tipus de cine o inclús dels personatges que eixien ahí que no havies vist en la vida. És que això, ara diuen cine immersivo o cine interactivo a moltes coses d'estes, però això és més que cine immersivo. Això és un cine on el plano emocional i real se mescla en la ficció. Entonces, entre que tu t'impliques tant en el que estàs veient, perquè estàs patint-ho i estàs gaudint-ho al mateix temps, perquè és un atemptat emocional als teus propis, a la teua pròpia forma de ser, ho veus com una agressió directa, entonces tu te defens d'això. I entra en una cosa molt personal, al final. I, a més, tenim moltes vegades els propis que han fet la pel·lícula, que venen a veure-la, els directors, el realitzador, els que han fet els efectes especials, els actors. Entonces, allò, al tindre-los tots junts, el públic i els autors, a peu de pista de tots, pues se forma una trifulca important. Sí. A propòsit d'això, quin és el país o els països... Ai, disculpeu-me. Quins serien els països d'on més ha vingut gent? Així, sembla que de Suècia un any me digueren que havien vingut uns a presentar, però sembla que no són els únics, els suecs, els que estan interessats en això. Sí, nosaltres en realitat no hem tingut que fer res per fer-nos internacionals. La gent està loca ja de normal. Això no és que nosaltres estiguem descobrint res nou, és simplement que això estava ahí en algun puesto i aquesta gent tenia que anar a algun puesto. Dis-li reformatori, dis-li sim sueca. Perquè jo crec que hauríem nosaltres també cobrar subvenció no de cultura sinó de serveis socials, perquè tenim una gran responsabilitat social de mantenir a tota aquesta colla d'energúmenos així tancats que estarien a lo millor seqüestrant hueles pel carrer o furtant rinyons, i mentrestant estan així veient una pel·lícula que això es fa bé. I el tema, de quins puestos han vingut? Han vingut alemans, han vingut russos, han vingut russos d'Ossetia, però russos no de Rússia, la madre Rússia, sinó d'Ossetia del sur, que no sabíem cert si eren prorussos o no russos, entonces no sabíem si dir-los que Putin era bo o no era mal. Entonces anàvem ahí, com ells no sabien tampoc ni anglès, perquè no sabien ni anglès, entonces no sabíem si Putin bien o Putin mal. De Corea, també han vingut... Corea del Nord o del Sud? Corea del Sud, per ara. Esperem tindre de Corea del Nord alguna vegada.
faig una crida a tots els nord-coreans a que ens envien la seva merda, que segur que allí n'hi ha mogolló també. I de tots els puestos d'Espanya també, per suposat, de França també han vingut, i vull dir, los creadors se juntan, però en el CIM, pues, nosaltres fem el CIM i ells venen. No m'ho esperàvem, però bueno, pues n'hi ha gent per tot. Bé, anem a despedir el moment per a veure si passem dins i seguim informant-vos de com van les coses ja dins del cine, que té que ser alguna cosa semblant a lo que acabem d'escoltar. Hola, estem així ja dins del cine, ja no estem a la porta, ja hem entrat, ja anem aproximant-nos a la realitat del que se fa així dins. Esperem que siga conforme tenim les expectatives posades. I anem a preguntar-li a Eugeni si el cine que se fa així serà una merda, però la faena que es veu que tenen així els tècnics, a veure com se la trauen dels dits. Pues clar, al ser un festival de cine de merda, pensem que el material i les coses tècniques també són de merda, però en realitat no. En realitat tenim bon material, perquè la setmana passada fent el festival de MIM, entonces ho hem furtat. Els hem dit, che, i nosaltres ho arrimarem, ja ho arribarem nosaltres. I mos hem quedat en la taula, mira que xula, té molt de llums, no sabem què fan, però té moltes llums i segur que és bona. I la gent, la veritat, quan ven els creadors dels curts i tal, quan venen estan contents en la projecció i en el so i tal, diuen que es veu molt bé en comparació a altres festivals, de veritat, perquè tenim un bon cine. La veritat és que el contingut és molt de merda, però la càscara està prou bé, Però suposa que no direu que furteu coses, o sí, o així ningú s'entera de que furteu coses. Vos de quina tele sou? De Benimaclet TV? No crec que s'entere ningú, no? Mirant-vos el vostre canal, o igual sí. Sí que s'enteraran? Ostres, bueno, pues si podeu talleu això. Mira, jo te tinc que dir una cosa. Ves espai perquè allí en Benimaclet tenim una santa institució, no, santa no és, però seriosa és molt, i li diuen precisament com el vostre història, li diuen CIM, Centre Instructiu Musical. Així és que estem una miqueta també preocupats per si a casa algú se pensa que no, allò és música i això és cine, no? Bueno, així és cine per dir alguna cosa, cine és dir molt d'això, això és merda, bàsicament. Però bueno, li fiquem cine per enganyar algú i que vinguin a veure-ho. Bé, esperem que disfruteu de tot el que van a fer així. Avui hem vingut per a l'estrena i esperem que siga conforme promet la cosa. Hem decidit que diu Tarantinaes. Sí, avui és el dia de les Tarantinaes. Són gent que vol fer un curt o una pel·lícula pareguda a Tarantino però no arriben, però diuen, tu dius, che, això pareix Pulp Fiction mal, no? Pues això és el que anem a veure avui, Pulp Fiction mal. Pataes, punyades, droga, acció, però mal. Més mal, encara que Tarantino. Bé, ja continuarem veient cine i això ja no hi ha paraula que ho puga arreglar. Sí, una paraula. Merda. Merda és la paraula. Ja hem entrevistat, com heu vist, els tècnics, hem entrevistat també els organitzadors, però el que no podia faltar és entrevistar els protagonistes que s'han atrevit a presentar una pel·lícula a este festival. Ens pareix una cosa insòlita i increïble que s'hagin atrevit a veure com expliquen ells si els ha ocorrit participar en este festival de cine de merda. El micro? Pues la veritat és que és un festival de puta mare. Ja hem vingut com 5 o 6 vegades seguides i lo millor és que així te pots trobar meravelles, o sea, te pots trobar lo millor i lo pitjor mezclat en un puesto. Però lo que no te trobes és una cosa que te deixa indiferent. O sea, tot lo que trobes així són o joies o castanyes, però tot té algo que val la pena veure. I això és una cosa que és única, és difícil de trobar en ningú festival a banda d'este, almenys que jo sàpiga i almenys per així, no sé, tu Edgar, què... No, jo estic molt amb Joaquín. Per a nosaltres este és un referent i un dels punts que cada any hem d'intentar, sempre tenim alguna coseta en ment per fer, per vindre al CIM. És com hem d'anar a Sueca perquè és el millor festival que hi ha en el país, en diferència, no? Té tot el que es busquem en el cinema, que ve a ser sang, ve a ser bizarrades, no? Són coses molt, com deia bé Joaquín, no? Que no et deixen indiferent. I nosaltres sempre, el nostre rotllo també és un poc molt especial, no? Vull dir, no fem qualsevol tipus de pel·lícula i el que fem sempre té cabuda així i per això sempre venim així amb moltíssimes ganes. Vindre a este festival és, vamos,
el top de tot el que ens agrada fer. Anem a molts altres de festivals també, però sempre venim a Sueca amb molta estima i amb moltes ganes. I expliqueu un poc la vostra pel·lícula, si teniu expectatives en ella i per què heu fet aquesta pel·lícula. És que a mi se'm fa un poc estrany tindre l'escena porno darrere. Clar, és que estan projectant algo guarro ahí darrere i escoltar-nos si voleu. Comença tu, que estic una mica nerviós. Però sí, pues a nosaltres ens m'agrada contar coses, en cada curs contem una cosa distinta, no me recordo molt bé quina era la pregunta, Què estem contant en l'última aposta? però esta concretament, l'última apuesta, és un poc, pues, és una cosa que tampoc és nova. El fins a on és capaç d'arribar una persona en tal de salvar les deudes que té, hasta quin punt, diguem, se pot agarrar com una crítica al capitalisme, una crítica a la societat que t'apreta hasta que no te queda res que donar, no sé. El guai és que cada un ho mire i nosaltres plantegem les preguntes i que cadascú traga les conclusions que vulgui. I s'ho passa bé. Està aprovat, vull dir, en la pel·li que hem fet, que realment té el seu èxit, no? Perquè al final, tampoc és comparable, però vull dir, el Juego del Calamar, que ha tingut tant d'èxit en l'últim any, ve a tindre el trasfons és exactament el mateix, no? Aleshores és un tema que agrada i nosaltres estem molt contents del resultat. En fi, en aquest cas anem a veure si tornem a veure, perquè jo crec que vosaltres i nosaltres mateix estem sentint un poquet el que està sentint-se i estem interessantíssims, perquè la merda que estan tirant ja val la pena, Mira, t'hem pillat a l'eixir del cine, que estaves a l'Antenia, i no sabem si és perquè ja no pots suportar-ho més o perquè tens moltes coses que fer. S'ajunten les dues coses. Volem saber per què vens a veure este cine de merda que fan en Sueca. Pues perquè n'hi ha molta gent que vol fer coses i no té diners però té imaginació. I veus coses que en altres llocs no pots veure. Saps? És un lloc que gent pot oferir les coses que tenen al cap i vaig en veure-ho. Ja està. Has vingut en altres edicions? Sí, soc patidor del cim. O sigui, que sembla que tornaràs a vindre a l'edició següent. A veure, si jo soc del poble, si és del poble, és algo que no paga res. Veus gent que ho fa, que posa el seu cor i la seva intenció per a fer això, doncs n'hi ha que donar suport. Moltes gràcies. A vosaltres.